Bé, atenció, els expliquen què consisteix el nostre concurs Bwin. Anem a tindre 4 equips de llegendes. Cada equip està format per una llegenda, una xica de l'acadèmia, de l'escola, un xic també de l'escola i un aficionat. Bé, tenim a les llegendes preparades. Recordem, les 4 llegendes han de llançar simultàniament, d'acord? Preparades les 4 llegendes, preparats Albelda, Carboni, Fernando i César. Estem preparats. 2, 1, xuten llegendes! A veure. Bueno, 3 en el cercle central, una en la següent. En el següent cercle, el nostre jutge recopila les dades, les puntuacions. 75 punts per a l'equip d'Albelda, també 75 punts per al de Carboni i també 75 punts per al de Fernando, 50 per al de César Sánchez. Anem amb el següent llançament. Heu de xutar les 4 xiques simultàniament, d'acord? Vinga, atireu la punteria. Bé, vinga. Bueno, ahí tinguem a Sara, que ha fet un llançament extraordinari, deixant el baló en el centre. Això és com la petanca, algun poder tancar a un altre. Bé, i els aficionats seleccionats a través de les xarxes socials són els que tenen que llançar, així que estigueu preparats, aficionats. Mare del Mar, Sara, Ivan, Joaquín. 3, 2, 1, llançant aficionats. Quina rosca, quina rosca. A veure, el nostre jutge. L'equip d'Amedeo Carboni és l'equip guanyador del concurs Bwin.